és el primer congrés internacional sobre intervenció socioeducativa en famílies i infància en situació de vulnerabilitat. Per això, la Fundació Pere Tarrés posa el focus d'atenció en les famílies, sobretot en els més petits de la casa. Llistes a punt per ser subratllades, carpetes preparades, bloc de notes i bolígraf per conèixer en profunditat l'educació amb les famílies més desemparades. El Congrés sobretot el que vol és analitzar una mica les polítiques de treball amb les famílies i després veure com hem de treballar amb aquestes famílies perquè això es puguin apoderar i les puguem acompanyar per desenvolupar una mica la seva feina. Conferències, espais de debat i de comunicacions, tot per aprofundir en l'experiència familiar com a proporció de creixement emocional que permet una vida de convivència i sociabilització. Així, el Caixa Fòrum de Barcelona s'ha omplert per escoltar atentament la situació present i les propostes futures per a les famílies, de la mà d'experts en diversos camps com la psicologia o l'educació. Diferents estudis per enfocar un tema cada vegada més present en la nostra societat, la vulnerabilitat. La situació de pobresa infantil a Catalunya és molt gran, estem parlant pràcticament del 25% dels infants que estan en aquesta situació i que, per tant, hauria de ser un repte de tota la societat abordar aquesta situació, tant directament amb els infants com acompanyant aquestes famílies. Per tant, que hem de sumar esforços per abordar aquesta complexa situació. Dos dies intensos que donaran a tots els presents les eines per ajudar a les famílies a combatre les situacions més difícils.